quilòmetre. Tot semblava un somni tan distant. Sempre les ordres d'algun fals profeta que s'ha oblidat que aquí tots som iguals. Bon vespre a tots i a totes. Amics, coneguts, familiars i persones interessades en compartir amb nosaltres la presentació de la nostra llista. La llista d'Independents per Vilafranca, Esquerra Republicana. No volem començar aquesta presentació sense agrair, en primer lloc, la vostra assistència i també el recolzament de tots els que ens heu fet costat durant tots aquests mesos de feina, amb les vostres idees i paraules d'encoratjament que ens han permès transformar en realitat el nostre projecte per Vilafranca. Sabem que hi ha persones que per diferents motius no han pogut acompanyar-nos avui, però que sabem també que hi són presents d'alguna manera. Demanaria, per tot plegat, un fort aplaudiment. Agrair també a l'Ajuntament de Vilafranca el fet d'haver-nos cedit aquest espai per poder fer aquesta presentació. Intentarem fer un acte breu, on mostrarem una part més personal de cadascú de nosaltres. Abans de presentar-vos les persones que formen la llista d'Independents per Vilafranca, Esquerra Republicana, voldríem explicar-vos un poc el nostre punt de partida. Nosaltres no anem de verbes, ni tenim por a dir les coses pel seu nom. Actualment, vivim un moment en què els nostres governants són més anomenats per la corrupció, les mentides, les confusions i conflictes que han provocat dins la nostra societat que per les feines nobles que hagin pogut dur a terme durant aquests darrers anys. Ensopegant amb la mateixa pedra que tant cops abans ens han fet abaixar el cap. Quantes lliçons ens ha donat la història? És el moment de recordar qui som. Per això, fa uns 4 mesos, un grup de persones amb inquietuds prescudes ens varen començar a reunir per tal de veure si era possible plantejar un projecte per Vilafranca basat en l'honestedat, transparència, sinceritat i alegria que ens permeti situar-li al lloc que li pertoca, és a dir, tornar a ser un referent dins tota la comarca. D'aquí va néixer el nostre equip, un grup sòlid de gent sincera, combativa, humil i sense aspiracions més enllà del benestar del nostre poble que tant estimam. En definitiva, el que volem com a ciutadans d'aquest poble és aportar el nostre petit gra d'arena per fomentar el respecte, la sinceritat i la transparència tant des de les institucions, en aquest cas des de l'Ajuntament, com des del carrer, perquè al cap i la fi tots som veïnats i tots ens coneixem i convivim plegats. Alcem les veus com si fossin espases. Sense l'avui mai no tindrem demà. La convicció és la nostra cuirassa. Plantarem cara a aquell que ens vulgui mal. I per començar ja la nostra llista... Alcem les veus... No, som furbos. Per començar ja la nostra llista, començarem pel número 16. Filla d'en Joan Verdera i d'en Catalina Rabassa. Té 54 anys i en aquest moment és pensionista. És una persona inquieta, sensible i aficionada a l'informàtica. Li encanta escoltar i posar música i pot fer disfrutar a la gent que l'envolta. Es relaciona fàcilment i moltes vegades es deixa dur per les seves emocions. Li agrada conversar amb les persones, és divertida i passa molt de gust de poder compartir estones amb els seus companys i amics. Des de fa uns anys, la major part del seu temps el dedica a cuidar de la seva mare. L'amor i la paciència que li dedica és un exemple clar del que és un amor incondicional. Se sent orgullosa del seu poble i de les persones que hi viuen. Recorda, en cert punt de nostàlgia, que quan era petit escoltava les xeremies i esperava la sortida del dimoni a la plaça de l'Ajuntament. Això l'il·lusionava. I encara avui disfruta i s'emociona pel bon record que li du. Vos present en Joana Maria de Lluc Morlà, més coneguda per nosaltres com na Joana Verdera. No t'envien fetes tant el mal. Seguint amb el 15,
Una mare de 43 anys, mare de 3 fills. És una dona que durant tota la seva vida s'ha anat trobant amb molts obstacles. I això, lluny d'enfonsar-la i no deixar-la tirar endavant, li ha ensenyat a ser una dona valenta, a tenir coratge, a ser dolça amb els altres, a escoltar i a donar sempre una mà a qui l'ha haguda de menester. Està molt contenta de veure créixer els seus fills a un poble petit com aquest. Un poble petit, però molt gran alhora, on sempre s'hi ha sentit bé i la seva gent l'ha recolzada. Vos present, na Maria del Pilar Orrac. Amb el número 14, una vilafranquera de Reus, filla i neta de vilafranquers. És coneguda com la filla d'en Francisca Victori o d'en Joan Margoll, historiadora de l'art, i malgrat faci més de 20 anys que desenvolupa la seva activitat professional a la ciutat, mai no ha perdut els lligams en Vilafranca, que nostra sempre estira, com diu sovint, i sempre que li ha estat possible ha tocat mare a la vila. De totes maneres, a ser conseqüent amb allò de «jo som de poble», que ha esgrimit com a senya d'identitat, ara ja fa bé 4 anys que va fer la trossalleta i s'ha vengut cap aquí, disposada a aportar el seu granet d'arena a la vida del poble, però sobretot a fer poble. Observadora i estudiosa de la vida, es considera un esperit tranquil i reposat, i com a enamorada de la creació, es mostra sempre disposada a donar una mà que li demani. Ella és... na Margalida Bouçà. Amb el número 13, manacorí de 51 anys. Ja fa un bon grapat d'anys que viu a Vilafranca. Pare d'ana Laura i parella d'ana Joana. És un artesà, a més de moltes altres coses. Ell escrigué el Dimoniari, llibre que recull l'història, vestimenta i caretes de les colles de dimonis de Mallorca. Ell i la seva filla Laura es dediquen a la pintura. Són tan bons que els quadres que fan a Laura apareixen i desapareixen de la sala com per art de màgia. Gran conservador i poc amant de les noves tecnologies. És un home just i afable. Ell és en Tomeu Riera, més conegut com en Tomeu Caragol. Posició número 12, dolça i dinàmica. Té 34 anys i és metgessa de família. S'entenderina de tota la vida. Mai pensar que deixaria la seva tierruca natal per a fer feina a un petit poble del Pla de Mallorca. A dia d'avui està tan integrada i a gust que no s'imagina altra manera millor d'educar el seu fill que dins els valors, cultura i llengua d'aquesta terra que ja considera com a pròpia. Està enxerrant d'Ana Maria Cañizal. Arribant a l'11, ell té 77 anys i és mestre d'escola jubilat. És un home que per allà on passa llaura fondo. És un activador social dels de bon de veres. I és una d'aquestes persones que quan t'escoltes tens la sensació d'haver passat gust i d'haver après moltes coses. Va estar a Perú de capellà i aquesta experiència li marcà la seva vida. Home just, lluitador i sempre a prop dels pobres. Gran comunicador. I estic segur que tots els presents en aquesta sala, si vos demanàssim l'opinió sobre ell, tots tindríeu paraules d'agraïment per tota la feina feta al nostre poble.
amb tots vosaltres, en Pere Fons. Bones tardes. Diré dues paraulotes, seran curtes. L'altre dia vaig escoltar en Joan Manuel Serrat i una cançó que se diu Seria fantàstic, si us vaig te'l reconeixeu, no és veritat? I diu ell, seria fantàstic que tots caminassin junts com a ciutadans i germans. Seria fantàstic. Però les diferències ens enriqueixen, ens coloretgen com un jardí de moltes flors. Dins aquesta diversitat de sers i pensaments, hi cap un exercici democràtic. Exercir la llibertat, el dret de decidir, usar de la didàctica en pros i en contres, dret d'expressar-se lliurement sense por. La por i la repressió, franquista per suposat, ja ens ve a lluny, però no ens confiem massa. Som persones, tots som persones irrepetibles dins una època irrepetible. I nosaltres farem aquesta època dins la història. Posar esperit republicà i independents dins l'avui és la finalitat que jo d'aquest grup, sense cap molèstia a altres grups, més al contrari, cercaran sempre el consens. M'agradaria, si em permeteu, un poquet, treure a col·lació uns referents republicans, esquerrans, independents, que un servidor va conèixer. Pels anys 79-81. Avui no hi són, però eren tots aquí presents. Eren homes i dones i amics amb idees clares. Eren companys que havien mantingut encesa la llumeta republicana a pesar de la repressió. Ho diré amb els seus mals noms perquè així els vaig conèixer. La Mon Jordi Penya, home convençut de que era possible una altra manera de viure. Molt de nosaltres ho recordarem. La Montbiel Xuric, home de consens, home d'esquerrania, fort com la mateixa pedra que ell artistava. Era un artista amb la pedra i era un home que podies anar a casa seva a cercar idees bones. La molta meu pobil, que amb les ganes d'escampar les idees socialistes no deixava mai d'escriure una pàgina a la nostra revista d'aquell temps, Santa Bàrbara. La Montpetto Ricano, amic meu, incansable cooperativista i esquerrà de cap veus. Sor Maria, també el varen conèixer tots els que varen formar el club. Sol Maria del Club, que li dèiem. Esquerrana de tota la vida,
encara que tapada amb un vestit de monja, però esquerrada. Una altra famosa del nostre poble que també se n'ha anat, la Margalida Garcies, que avui, si fos aquí físicament, encara que hi sigui amb el seu pensament, parlaria de la meravella d'aquesta assemblea. Era entusiasta. Ella, enamorada d'en Capó, que fou secretari d'aquest ajuntament de Vilafranca i assassinat després per les forces del mal. Ella llavors es casava més tard amb la més honrada de les criatures dins el món de les esquerres. Recordau, en Joan Mostachos. Tots aquests i molt més somiaren en un canvi, en una tornada a les idees republicanes ofegades el 36 per les forces diabòliques. La unitat esquerrana, republicana, socialista, vol seguir servint el poble de Vilafranquer, com han sentit en aquest reportatge. I arribar a l'època matriarcal, a l'homini de l'home queda enrere. Per això, presentant-me lluny com a primera dama que servirà amb humildat i constància el poble de Vilafranca. Gràcies, Pere. Seguirem amb el número 10. 66 anys i fill d'en Pere Antoni Morlà i d'en Francisca. Ell ha fet feina de carter a la vila. El que més satisfacció li dona són els 15 anys que va dedicar de la seva vida a fer feina amb els marginats de Can Pere Antoni, juntament amb en Jaume Sant Andreu. També va fer feina a la benzinera d'en Pep Julià i en Pedro Ros. Molt de joves de la vila, quan tornàvem de marxa de Petra, mosturàvem allà i acabàvem de fer la ballada amb ell i unes bones rialles que feien. Ell és una de les persones que avui vespre, per motius personals, no pot ser aquí amb nosaltres i està enxerrant en Joan Montlà. Amb el número 9, té 46 anys i és filla d'en Jordi Baleto i de Margalida Tianeta. És biòloga. Ha fet classes a l'Escola d'Adults de Vilafranca i en aquests moments es dedica a cuidar de la seva mare. De petita, truetjava per dins el bar que tenien els seus pares i això li va fer entrar en contacte amb molta gent d'aquest poble. Ella també és tècnica en informàtica i això li permet gaudir dels seus dos grans hobbies, el cinema i la lectura. És la Margalida Nicolau. Amb el número 8, fill de Miquel Avion i de Margalida de Sombau. Té 30 anys, ajuntat i orgullós pare de dos fills. Va començar la seva vida política fa 8 anys i aquesta legislatura passada es va convertir en el primer regidor republicà al consistori de la Prenquer d'ençà del moviment. Molt vinculat al món de l'esport, va patrocinar durant 10 anys un equip de futbol 7 al torneig de la Beata,
I d'ençà que el Vilafranca va recuperar els socis, ha esdevingut primer soci d'honor del club. Forma part de la colla dels Boiot de Foc i des de fa un bon grapat d'anys s'enfunda també dins la pell del dimoni de la Beata, fent disfrutar a grans i petits i deixant caure sovint alguna llenderada inesperada. És una persona que mai diu una paraula més alta que l'altra. Escolta amb atenció i quan parla sempre l'encerta amb les seves anàlisis i opinions. Home de pau, respectuós i hospitalari com tota la seva família. Jo encara afegiré que ets la millor persona que conec. En tot vosaltres, en Jaume Roig. Arribant al número 7, filla d'en Joan Pasteta i na Maria Torretes, 47 anys i consultora de recursos humans. Orgullosa mare d'Antoni, un adolescent que sempre li dona coratge. Durant més de mitja vida ha estat a cavall entre ciutat i Vilafranca, però la vila és la vila i tanmateix els lligants a la gent d'aquí l'han feta arrelar al poble que la va veure néixer. Venint de ciutat cap aquí, quan arriba a Xurrigo, se li xampla el cor i no pot evitar abocar imatges de quan era nina i jugava a la plaça de la sala. Ella és una d'aquelles persones que saben escoltar i donar-te bon consell. Riera, festosa i feinera, sempre treu temps per ajudar-te quan la necessites. Ella és na Montse Bouçà. Arribant al 6, fill d'en Miquel d'Escavalls i na Noreta de Cana Molina, 38 anys i pare d'en Miquel. De petit va viure a ciutat i només frisava que arribava el cap de setmana per venir cap a la vila. Recorda que li agradava molt anar a missa els diumenges, però no era per escoltar el sermó del capellà, sinó perquè el seu padrí Jordi, quan sortien, el duia a fer un variat a Can Pujol. Des de fa 10 anys viu a la vila, la terra dels seus avantpassats. Com promès, és una persona que sempre nomena les coses pel seu nom i no ha de cobrar-vos. En tot vosaltres, en Jaume Mascaró. Amb el número 5, la filla d'en Gori de la plaça i d'en Maria Molina, 34 anys. Treballa al Departament de Cardiologia, Neurologia i Medicina Estètica a la Clínica Juanera de Manacor. Activa, alegre, observadora i inquieta, amant dels animals. Són algunes de les paraules que la defineixen. Sempre ha viscut a la plaça Major. I això l'ha fet testimoni directe i participant activa de totes les activitats i festes que s'han fet davant que seva. Tanmateix se s'ha encastida i, com saben tots, ve d'una família festosa. Espera l'arribada del seu primer fill i té clar que, encara que sigui una segona residència a Porto Cristo, d'allà on és el seu home, les arrels estiren i desitja que el seu petit sigui un bon vilafranquí i que algun dia pugui estar tan orgullós del seu poble com ho està ara sa mare. Napoloni, com tots sabeu, ha de fer un repòs continu a casa seva. Supos que d'una manera o s'altra estan tots nosaltres i des d'aquí li enviem un aplaudiment.
Amb el número 4... Un moment. Montse, tu. I amb el número 4, 31 anys, fill de Miquel Avion i de Margalida de Sombau. Serigrafista 8 hores i artista les 16 restants. Està molt orgullós del seu passat artístic i participatiu dins l'àmbit cultural i festiu del nostre poble, començant a l'edat de 16 anys i fins al dia d'avui. Actualment forma part de la colla del Bollet de Foc, però és per al seu estimat cavallets per qui sent una especial predilecció. Es declara gran admirador de la gent gran, ja que defensa que sense escoltar la veu del passat no hi ha possibilitat de futur. És una persona compromesa, ètica al 100% i festosa. És hospitalari, té cacera sempre amb pintanables per seus amics. És un home sensible, feiner, amorós, divertit i esplèndid amb tots els que el coneixem. Amb tots vosaltres, Mateu Jaume. No, ja tothom que ja m'ha pren el puesto i no vull. Arribant en el pòdium, en la medalla de bronze, mare d'en Miquel, 34 anys i mestre d'educació especial. Manacorera de naixement, va arribar a la vila fa uns 10 anys i ben aviat va saber que aquest era el poble on volia veure créixer el seu fill. Optimista i propera, mai no s'ha sentit externa dins Vilafranca. Sempre ha tingut la gran sort de trobar persones que l'han fet sentir com una vilafranquera més. Ella té una rialla fresca i a la vegada és dolça i comprensiva. És una dona espavilada i s'il·lusiona amb facilitat. Implicada amb el futbol, n'és la secretària i la mà dreta, o esquerra, d'en Pep Julià el vicepresident. Està enxerrant de na Càtia Sant Andreu. Segona posició amb medalla de plata. Fill d'en Julià de Sapaia i na Margalida de Puila. Té 50 anys. No les tinc. Està casat amb la Catalina Portell i és el pare de na Margalida i en Julià. Es defineix com a autèntic vilafranquer i orgullós del seu poble. Persona activa. Lligada al món de l'esport del poble, ha passat per totes les categories inferiors del club de futbol de Vilafranca. I va ser jugador del primer equip fins als 28 anys. Després va entrar dins la directiva i va viure els millors anys del club. Actualment n'és el vicepresident. Ara fa 4 anys que és regidor a l'Ajuntament i té clar el seu compromís amb la vila i amb la gent que hi viu. Li agrada fer poble i participar en totes les activitats que s'hi fan. Ell és en Pep Sansó, més conegut com en Pep Julià. I ara sí que sí que. En sa medalla d'or, fia de na Maria de Sestany i en sua Lola de Llet. Té 52 anys i és mare de na Clara, una joveneta de 20 anys que estudia a Palma i de la qual n'està molt orgullosa. Viu la seva parella, en Joan, un planitxer que té dos fills. La seva no és una família clàssica, però no per això menys vàlida.
dins la qual cadascú n'ha trobat el seu lloc. És infermera i la seva feina és fer de professora a la Facultat d'Infermeria i Fisioteràpia a la Universitat de les Illes Balears. El contacte humà que la seva feina li ha aportat, tant quan treballava d'infermera com a l'àmbit universitari, li ha marcat la seva forma d'entendre el món, els problemes que tenen els joves i la gent gran. És una persona positiva, alegre, combativa i sobretot preocupada per la injustícia social. Va començar la seva feina d'infermera en el món del cooperativisme. També ha treballat al centre de salut i ha liderat un projecte de cooperació als campaments de refugiats del Sàhara. A més, ha desenvolupat càrrec de gestió a la universitat i a l'àmbit polític. Ell és qui encapçala aquesta llista per optar a la batllia del nostre poble. Vos presenta la candidata a la batllia per Independents per Vilafranca, Esquerra Republicana, Nelluc Bausà. Bueno, Mateu, moltes gràcies per aquesta presentació tan preciosa que m'has feta. Bueno, i com no he de voler ser cap de llista amb aquesta gent que me'n revolta. Sí, mos presentam a les eleccions municipals del nostre poble. Volem entrar dins l'Ajuntament de la Vila. L'equip humà que acabem de presentar mos caracteritza que som bona gent, són gent propera, solidària, transparent, gent amb ganes de fer feina, amb il·lusió i gent positiva. Són gent que no mos movem per les cadires, ni tampoc mos movem per promeses de lloc de feina que mos hagin promes a Palma. L'únic motiu que mos ha dut arribar fins aquí es vol fer feina per una Vilafranca millor, més solidària amb les persones i amb un major índex de benestar social. Nosaltres som un projecte nou, som Saba Nova, i per aquest motiu, perquè no han governat mai l'Ajuntament, no tenim ni bons ni mals vicis en la gestió municipal. El meu equip i jo volem encetar una nova manera de fer política. Una manera de fer política donant veu a la gent. Volem governar, però també per els vilafranquers i les vilafranqueres. Volem escoltar tota la gent i juntament amb ells crear processos participatius a l'hora de prendre les grans decisions que afecten a tots els veïnats de la vila. Un equip de gent que s'ha apropat a nosaltres i en el nostre projecte mos ha ajudat a confeccionar les línies mestres des que serà el nostre programa electoral. Des d'aquí voldria donar les gràcies més sentides a totes aquestes persones que em fan costat i que porten idees i ens ajuden a aquest projecte Independent per Vilafranca, Esquerra Republicana, sigui avui una realitat. Moltes gràcies. Ara hem sabat de persones, però ja que tenc aquest faristol i si m'ho permeteu, parlaré un poc de política. Durant la campanya electoral rebreu a casa vostra el programa que hem elaborat juntament amb els equips de feina que hem anat confeccionant i allà hi trobareu les nostres propostes més desenvolupades i més ampliades. Però ara, si me permeteu, passaré a fer-vos 5 cèntims de les 10 línies mestres
que nosaltres volem desenvolupar si entrem a la sala. La primera, volem gestionar, en coordinació amb la Conselleria de Benestar Social, una residència per la tercera edat. Nosaltres pensam que ja passa d'hora que Vilafranca no dispari d'aquest servei. Si miram els pobles de veïnats, Sant Joan, Montuïri, Porreres, quasi tot tenen una residència per la gent gran. Aquest servei nosaltres el consideram bàsic, ja que el nostre poble cada vegada presenta una població més envaïda i, per tant, és un servei que ja ha esdevingut necessari. D'aquesta manera, si nosaltres tinguéssim una residència aquí, tenim un centre de dia però no tenim residència, això faria que totes les famílies que així ho considerin i també aquelles persones que viuen grans, aquelles persones grans que viuen totes soles, que tothom vol haver qualcun en el cap, puguin disfrutar d'un servei d'atenció de qualitat pel seu estat de salut i també pel seu estat de bellesa, que sigui a prop dels seus familiars, dels amics i dels veïnats. Abans ja han dit que volen fer feina per i amb tota la gent de Vilafranca. Per això durem a terme un estudi econòmic que ens ajudi a decidir mitjançant votació popular com volem que gestionin les aigües de la vila. Si volem que l'aigua torni a ser dels vilafranquers i vilafranqueres, o si vos convé més que sigui gestionada a través d'una empresa externa. Abans de prendre aquesta decisió, volem sentir tots els serveis i opinions dels vilafranquers i vilafranqueres. Un altre tema que també volem resoldre escoltant l'opinió de la gent és saber com volen que sigui la plaça de l'Ajuntament. Volem que sigui un aparcament com els que tenim fins ara? O volen tornar al caràcter de plaça com els que tenia abans? Pensem que les places de poble afavoreixen les relacions entre els veïnats i també són un espai allà on tant la gent gran, com els joves, com els infants, en poden fer un bon ús a la seva vida i a les seves necessitats. Farien també el mateix en la plaça Tomeu Pella. Decidir entre tots si volen cotxes aparcats o si volen tenir una zona peatonal. I en la plaça de la Montpet de Sant Bats, pensam que s'hi ha de fer una intervenció urgent, un projecte baix cost perquè està en un moment de crisi, per tal de dignificar aquest espai i posar-lo a la disposició dels vilafranquers i dels vilafranqueres com a espai públic i també lúdic. Seguint amb aquesta nova manera de fer política, també volen donar més poder de decisió als vilafranquers i vilafranqueres. Per això, volen que la gent pugui decidir on s'inverteixen els dobbers públics. Que al cap i a la fi són tots nostres, són de tots i totes. Dins un ajuntament, com sabeu, hi ha partides fixes que no se poden modificar, quan són, per exemple, la partida fixa que serveix per pagar a tots els empleats, que evidentment han de cobrar cada mes. Però també n'hi ha d'altres, hi ha altres partides pressupostàries que l'equip de govern que gestiona l'Ajuntament, o sigui, qui és el balde i el seu equip, aquell que decideix on s'inverteix aquest dobbers. Per tant, dins un govern d'esquerres i republicà com són nosaltres, el que nosaltres volem és sempre donar prioritat a les més necessitats. I per això el que faríem seria cedir en pressupostos participatius, aquesta manera nova de fer política, que seria mitjançant qualque manera que ja pensaríem que la gent pogués opinar a damunt aquells aspectes allà on volen invertir els dobbers segons les necessitats de vilafranquers i vilafranqueres. Un altre projecte que volem dur a terme és donar sortida a totes les cases buides
que hi ha en el carrer de Vilafranca. Per això, volem que aquells veïnats que si ho desitgin ofereixin les seves cases deshabitades a l'Ajuntament i se posi en marxa el que se diu un lloguer social. Així, l'Ajuntament s'encarrega de fer les gestions a canvi de fer un seguiment de l'estat de pagament i també que la gent conservi l'habitatge llogat, però d'aquesta manera la gent pot accedir a un lloguer social amb un preu més abaratit. També aquesta manera de gestionar les cases buides a la vegada és una manera de preservar tant l'idiosincràsia de les cases de la vila, no construir més adossats, que ha perdut el caràcter de poble, els que ja estan bé, però no, jo crec que no, nosaltres trobem que no n'hem de construir més, i a la vegada el deshabitatge social s'atura el creixement desorbitat del poble i preserva el territori. És una mesura que afavoreix el més necessitat i preserva el territori i guarda les característiques de poble de Vilafranca. També volen crear una borsa de treball perquè en aquests moments a Vilafranca hi ha molta gent que està en atur. Allà on se publiqui mensualment, a l'Ajuntament hi hagi un tauler on se publiquin les ofertes de feina de la comarca perquè la gent hi pugui accedir. També volen fer un barem allà on quedi ben establert amb un sistema de punts que ens servirà per donar feina a la gent de la vila. Per exemple, el lloc de feina que se contraten des de l'Ajuntament. Qui ha d'estar a la brigada, qui ha de ser monitor de l'escola d'estiu, etc. Aquest barem se duria a terme en criteris d'equitat. Per exemple, si hi ha una família allà on tots els seus membres estan en atur, passaria davant que una persona que tirés el currículum per accedir a aquesta feina que fos d'una classe més benestant. Un altre punt d'aquest barem podria ser si tenen fills en el seu càrrec o els ciutadans i ciutadanes, la gent de la vila que té qualsevol tipus de minorvalia que li permeti treballar, també donaria més punts a l'hora d'agafar aquestes feines. A l'hora de donar feines des de l'Ajuntament, sempre que es pugui, evidentment, se prioritzaran les empreses locals. Ferrers, fusters, electricistes, llanterners, picapedrers, però no contratarem els nostres, sinó el que farem serà que també tindrem un sistema de puntuació amb l'objectiu que les feines, primer de tot, quedin a la vila. O sigui, s'enforteix l'empresa local i, en segon lloc, que tothom tingui les mateixes oportunitats d'obtenir la feina. I ja per acabar, amb aquest resum del nostre programa, un problema que també ens preocupa és la prevenció del consum de drogues i alcohol entre la població jove. Per això, durem a terme programes amb els nostres joves de cara a conscienciar-los i a reforçar la seva personalitat perquè puguin prendre decisions saludables i sanes i perquè aprenguin a dir no a les drogues. Nosaltres volem construir futur per una Vilafranca al servei de les persones, no les persones en el servei de l'Ajuntament, sinó que és l'Ajuntament que ha d'estar en el servei de les persones. Volem construir futur per una Vilafranca que miri cap al demà, perquè el nostre poble és l'herència dels nostres fills i filles. I també volen construir futur per una Vilafranca allà on tots ens desenvolupem com a persones lliures. Moltes gràcies. Ara,
Pujarem el farà un discurs breu. En Joan Lladó. Ja sé que ens estic molta, eh? No m'havien dit res d'això. Bé, hem arribat fins aquí. Hem arribat perquè... Bé, jo som vilafranquer d'adopció. Fa poc que he arribat a Vilafranca, però ja hi som. Esquerra Republicana se presenta i se presenta en gent d'esquerres, en gent arrelada a Vilafranca, en gent que vol construir una Vilafranca millor i vol, com ha dit Nalluc, que els seus fills la puguin heredar. Això ho farem entre tots. Jo estic molt content de poder veure com el teatre està ple, però no només és avui que mos hem de veure i mos hem d'abraçar i mos hem de felicitar i de que tot anirà bé. No, a partir de la setmana que ve és hora d'agafar, de començar a repartir les paperetes entre els nostres companys, entre els nostres coneguts, i hem de poder fer possible que els independents i Esquerra Republicana acabin liderant aquest municipi i acabin governant i acabin fent fora en els que en aquests moments han ensopit, han deixat Vilafranca en un estadi previ en els que han vist les imatges que ens han pogut precedir en aquest acte, que són les imatges de tot allò que l'esquerra, que el progressisme, havia aconseguit a Vilafranca. Jo crec que aquesta candidatura vol ser una candidatura de continuisme, una candidatura d'avançar, de fer avançar Vilafranca dins aquestes idees de republicanisme, dins aquestes idees de progressisme que en el passat varen fer avançar Vilafranca. I amb això jo crec que Nalluc és la persona adequada per tirar endavant aquest projecte. Vull agrair també a molta gent que avui són aquí, molta gent d'Esquerra Republicana, perquè han estat uns mesos, han estat uns anys molt intensos, aquests darrers anys que hem pogut viure. Estic molt content de veure en Mediop Diana aquí a la sala. Estic molt content de veure totes aquestes persones que han ajudat i s'han posat colze a colze en els companys d'Esquerra Republicana per poder fer possible que a 20 municipis de Mallorca Esquerra Republicana sigui present. Avui també hi ha aquí la Teresa Sastre, que és candidata també en el Parlament de les Illes Balears de número 2 a la llista, de Guanyem, que també ha dit que està pel dret a decidir. Estic molt content de totes aquestes persones que faran feina en aquestes eleccions i que faran possible que Esquerra Republicana sigui a totes les institucions, a les locals, però també al Consell de Mallorca i al Parlament de les Illes Balears. I per això ho necessitem. Gràcies. Ara ja només dir-vos que moltes gràcies a tots per haver vengut. Tots plegats poden passar al pati de la lectoria i brindarem. I una vegada més, gràcies i en nosaltres construïm futur.